així és. Idò, vinga, primera pilota de partit. Idò, vinga, Rafael Nadal tira la primera pilota en l'aire, juga en primer servei, se'n va de fora, serra estada de Juan Martín del Potro, joc set i partit per Rafael Nadal, s'imposa 6-4, 6-1, 6-2, 2 hores i 13 minuts, cau Juan Martín del Potro, el tenista manacorí que encararà la seva 11a final a Roland Garros després de les de 2005, 2006, 7 i 8, 2010, 11, 12, 13 i 14, 2017 i 2018. Rafael Nadal, que aixeca els braços en el cel de París, s'ha imposat a Juan Martín del Potro, es publica entregat Tomeu, jugarà diumenge a la final davant en Dominic Thiem a partir de les 3 de l'hora baixa.